Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada. Avui el dia ha sigut tan assolellat com el d'ahir. La bona notícia és que el vent, que a primera hora de matí encara donava ratxes de 70, 80, 90 km per hora al nord de Castelló, en les últimes hores ha anat perdent força, en les pròximes hores fins i tot en calmarà, però encara al llarg de la vesprada hem tingut ratxes de 30 i de 40 km per hora. A les imatges del satèl·lit Meteosat, poca cosa a destacar. Apenes han vist alguns núvols acompanyant eixe vent de mestral que ja deixa sentir en zones del País Basc, en punts del Pirineu. Els núvols queden acumulats a la vessant nord dels Pirineus, en punts de Navarra, del País Basc o també Aragó, i a la zona més interior de la Comunitat Valenciana. També hem vist alguns núvols al litoral sud d'Alacant, al litoral de Múrcia, perquè en les últimes hores ja s'ha reforçat el vent de llevant i segurament serà el protagonista que substituirà el vent de mestral que ha bufat els últims dies al nord de la comunitat. L'ambient d'avui, més fresquet. Les temperatures on més han pujat ha sigut al litoral del centre i del nord de Castelló, destacant els 25 graus de màxima de Castelló o els 26 que hem arribat a marcar a Vinaròs. La resta de temperatures de litoral de les comarques més centrals, de punts de l'interior del sud de València o l'interior d'Alacant, han quedat entre els 21, 22, 23 o 24 graus. I en punts de l'interior, temperatures també un pelí més baixes que les d'ahir, al voltant dels 15 graus. Hem registrat de màxima a Morella, a Vilafranca, també a Vistabella, Déneu al Toro, 18 al Puente, Déneu a Caleta de les Fuentes i a Utiel i 17 a Demut. Situació meteorològica que a poc anirà calfant-se, per dir-ho d'alguna forma, perquè les temperatures a partir de demà comencen a pujar i sembla que ho faran més al llarg del cap de setmana. Demà, temperatures mínimes lleugerament més altes, alguns núvols baixos a la costa en començar el dia. A partir de migdia es veuran alguns núvols en zones de muntanya completament inofensius. El vent ja bufarà de xaloc pràcticament a tota la comunitat valenciana, deixant les temperatures més baixes a la costa que a l'interior, però en conjunt trobarem temperatures més altes que les d'avui. Ja a les comarques més centrals, en punts de l'interior, les temperatures al centre del dia pujaran fins als 25, 27, 28 graus i en punts de la costa temperatures de 24 i 25 graus en les més altes. Es notarà aquesta entrada de vents d'origen marítim. Divendres acomiadarem el mes de maig amb sol i temperatures un poc més altes, apenes alguns núvols de matí a la costa, de vesprada en punts de l'interior, i dissabte donarem la benvinguda al mes de juny i a l'estiu climatològic amb un oratge sense novetats, temperatures fins i tot un poc més altes, però en conjunt sense massa sons. Serà a partir de diumenge i sobretot principis de la pròxima setmana, quan sembla que la calor apretarà de valent. Litotúria ha patrocinado l'Orache.